Cel cobert de núvols i precipitacions intermitents i dèbils. De tota manera, aquestes precipitacions que s'esperen no seran generalitzades. Això vol dir que hi haurà zones on no arribarà a ploure al llarg de tot el dia. On sí és més probable que les pluges siguin més generalitzades i que inclús puguen ser persistents és a punts de la meitat sud de la província de València i de la meitat nord de la província d'Alacant. Les temperatures no van a variar pràcticament res, a excepció de les màximes que pujaran un poc. Vents entre fluixos i moderats d'est i nord-est, amb algunes ratxes inclús fortes al litoral d'Alacant, especialment del sud de la província.